Bé, molt bon dia, molt bona tarda a tothom i bé, benvinguts en aquests debats sobre la medicina actual que fem avui al Museu de Llívia i que ja portem 5 edicions que hem fet aquests debats. Vam començar el 2019 i vam tenir un petit parèntesi durant l'any de la pandèmia, el 2020, i després doncs, els hem anat fent continuadament cada any, no? Són uns debats en els quals, doncs, més o menys cada any traiem un tema sobre medicina general, en què parlem, doncs, en què fem un debat amb diversos especialistes que estan aquí a la taula. I l'any passat, per exemple, vam començar el primer any, per exemple, tractant sobre l'eficàcia dels medicaments, i l'any passat parlàvem d'esport i de salut, no? Vam veure que l'any passat, en aquest debat que vam fer sobre esport i salut, doncs que hi havia un gran interès, o que majoritàriament bona part de les preguntes doncs, anaven dirigides entorn doncs, de la nutrició i de l'alimentació, no? I això ens va fer pensar doncs, que, evidentment, aquest any doncs, havia d'estar dedicat doncs, a la salut i a l'alimentació, no? Aleshores, a part d'aquest debat que estem fent avui, us hem deixat a les cadires us hem deixat un petit fulletó de la programació. Ara estem, a l'equador una mica de l'agost, pràcticament, i aquí podeu veure la programació, que a més dels debats, la setmana que ve també realitzarem una conferència de les últimes novetats que hi ha entorn de la farmàcia Esteve, entorn del coneixement que tenim sobre els elements patrimonials i l'element patrimonial principal que nosaltres tenim en aquest museu, no? I moltes altres activitats que fem doncs, durant tot aquest mes. Bé, entrant ja en el tema dels debats, jo mateix, jo sóc el director del Museu de Llívia, Gerard Conill, per si no em coneixeu, ara ja em coneixeu, si no ho fèieu abans. I bé, aquí doncs, al meu costat, doncs, en primer lloc tenim aquí al mig, no ben bé al mig, però tenim el Miquel Espà, periodista. Sempre convidem alguna persona de l'àmbit doncs, de la comunicació perquè ens moderi aquests debats, i aquest any doncs, molt amablement s'hi ha ofert. I d'altra banda doncs, tenim 3 especialistes que ens acompanyen, doncs, la Núria Aragüés, que la tenim en aquella punta, tenim el Jordi Tomàs aquí i la Carmen Díaz, que la tinc aquí al meu costat. Ara el Miquel us els presentarà. Per acabar, quan acabem els debats, que aproximadament seran unes 2 hores, hora i mitja, 2 hores, acabarem al voltant de les 9 del vespre, vindrà el representant municipal, que no ha pogut ser a l'obertura, però que ens farà la cluenda, la regidora Marta Catasús, d'acord? Llavors, els debats, el funcionament que tenen és que ara començarem, en aquesta taula que tenim aquí, dirigint algunes preguntes que ens hem preparat entorn doncs, de l'alimentació i de la salut, i seguidament, doncs, a partir de les primeres preguntes que es vagin responent, vosaltres podeu alçar la mà en qualsevol moment, jo aniré passant el micro, si teniu dubtes, preguntes, per dirigir doncs, els especialistes que hi ha en aquesta taula. L'interès d'aquest debat és que es pugui generar doncs, un diàleg franc entre els especialistes que estan en aquesta taula i vostès que estan doncs, aquí davant seu, d'acord? Bé, doncs això, si tenen preguntes, doncs alcen la mà i anirem passant el micròfon, i tot seguit, doncs ja, Miquel, si vols començar ja, obrir aquests debats. Bona tarda a tothom. Bé, jo soc el Miquel, com deia ell, com deia el Gerard, soc periodista. Vaig néixer a Mataró l'any 71 i des del 2001 a Cerdanya, treballant a Regió 7 i Indret i Girona, uns anys també a Andorra. He estat d'aquesta banda de la sala de plens moltes vegades, a Llívia. I avui presentem aquest debat sobre l'alimentació, un tema molt important. I ho tenim amb uns ponents que són, jo crec, molt representatius de la nostra Cerdanya, que són tan transfronterers, més des que Llívia, que tenim la Núria, que és nascuda a Llívia, treballa a Puigcerdà, treballa a la Fundació Hospital de Puigcerdà. Tenim el Jordi, que viu a Arsèguel i d'aquest veridà a mig camí entre Cerdanya i l'Alt Urgell, també ha treballat molts anys a Cerdanya. I tenim la Carmen, que treballa a l'Alta Cerdanya, al pol pediàtric d'Oceja. Us presento la Núria més a fons.
La Núria Aragüés, un que marxa, no li interessava, és nutricionista de la Fundació Hospital de Puigcerdà, té el grau superior en dietètica i també és diplomada en nutrició humana i dietètica PNIE, que tots sabeu el que és, evidentment. Vale? Treballa des de fa 19 anys al món de la nutrició, en l'àmbit privat, i dins de la sanitat pública catalana també en la promoció de la salut i en la part assistencial a l'àrea bàsica de salut de Cerdanya des del 22. Vale? Volíem que ens fes ella una primera intervenció explicant des del seu punt de vista, des de l'atenció primària, quina és la situació actual de l'alimentació. Un recent informe de la ONG Save the Children situava que a Catalunya, després de la pandèmia, un 30% dels menors d'edat tenen obesitat o sobrepès. 30%. És molt important centrar-se en els infants perquè un nen obès serà un adult obès gairebé indefectiblement. De manera que, Núria, quina és la teva visió general per començar el tema? Miquel, em permets un moment? És que m'he oblidat de dir una cosa que era important també, que és que aquí veieu en el programa que hi havia uns ponents inicialment diferents. Hem canviat, no? Perquè no hi ha assistit ni l'Albert Boronat ni tampoc la Ivet Ribot. Malauradament ens han hagut de declinar per qüestions personals assistir, però llavors hem buscat aquests altres ponents que tenim aquí també. Per tant, perquè vostès ja es deuen estar preguntant aquest canvi aquí, que ens estan enganyant o ens han venut aquí per llebre, no? Bé, però bé, hem trobat uns substituts de meravella, també, vull dir, no patiu. Bé. Perfecte, bona tarda a tots i gràcies per estar aquí avui i gràcies per convidar-me també a formar part d'aquest debat. I bé, com deia, doncs començo una mica parlant de com està actualment a nivell global la situació de l'alimentació, a nivell de salut i alimentació i com ens afecta, no?, a la societat, al dia a dia, a les famílies. És cert que jo fa 2 anys que estic a la promoció de la salut dins de sanitat pública, perquè és un rol nou a nivell de sanitat pública, no hi era abans. I el que ens hem trobat és que, evidentment, hi ha hagut un temps on l'alimentació, la nutrició no s'ha valorat, no se li ha donat la importància que actualment estem veient que té, no?, a través dels estudis, a través de veure com aquests nivells d'obesitat que ell comentava, no?, de com un 30% dels nens tenen obesitat o sobrepès. A mesura que anem veient tots aquests resultats estadístics, anem veient que l'alimentació hi juga un paper clau, perquè si això no ho prevenim, no ho millorarem, sinó que ho empitjorarem cada vegada més. Avui parlarem de molts dels factors que influeixen en aquest ambient on estem vivint de pacients malalts, pacients obesos, pacients amb diabetis, pacients amb malalties metabòliques cròniques, que amb l'alimentació es poden prevenir. Per tant, el que és important a dia d'avui és que siguem capaços d'entendre la importància que té, que no li donem poc valor, sinó que en té molt, perquè al final tenim eines, tots els que estem aquí avui, tenim eines i recursos cada vegada més. Fins ara no els teníem, però a poquet els anem tinguent per ajudar el pacient a millorar i a canviar els hàbits i a canviar l'estil de vida, perquè no només és a nivell d'alimentació, només la paraula aliment, sinó que hi ha 1000 factors que interfereixen en tot això. Sabem que interfereixen l'estrès que podem viure el dia a dia, l'estil de vida que tenim, si és sedentari o no, el que hem après a casa, el que ens ensenyen els nostres pares, el que mengem a nivell familiar, el que mengem a nivell escolar, el nivell d'activitat física que fem. Hi ha 1000 factors, no?, que podem actuar passet a passet a cada un d'ells per millorar la nostra qualitat de vida i al final no emmalaltir tant ni tan joves, que això crec que és molt important. Se m'ha hagut una primera pregunta per la Núria, ja que treballes des de l'atenció primària. A mi m'agradaria saber si hi ha el costum o l'hàbit de les famílies de detectar que tenen un problema a casa, d'obesitat o de sobrepès, i van al CAP a preguntar, perquè normalment quan vas al CAP la gent hi va perquè té un dolor concret, però no tinc la sensació que hi hagi l'hàbit d'anar al CAP a demanar hora amb un especialista, aquest servei nou que teniu, davant un problema que detecten a casa. Hi ha casos que sí i casos que no. Em trobo amb gent que venen obligats
no? El metge m'ha dit que he de perdre pes, jo estic bé. També hi ha el cas familiar a nivell pediàtric, jo no veig nens a nivell de consulta, però sí que veig adolescents i veig gent molt jove, de 18, 19, 20, 20 anys, 21, 22, que sí que venen perquè els pares ho veuen, ho identifiquen que hi ha un problema a casa i que s'ha d'actuar. Però et diré que potser aquest tant per cent de joves és més fàcil que vinguin perquè veuen el problema. La gent més adulta, 50, 60, 70, no tenen cap problema. És el metge que els hi diu, has d'anar a perdre pes, hauries de fer el seguiment amb la nutricionista, intentant amb els fisios, que també tenim els fisios a la promoció de la salut, no? Perquè els hi donin eines per activar a nivell de sedentarisme, no? Aquest canvi de vida, de tenir facilitat per fer exercicis fàcils, adaptats a les seves necessitats, si hi ha algun dolor, algun problema articular, etc. Però sí que és cert que no tothom ve perquè se n'adona que té un problema, no tothom. I dels que venen, teniu èxit amb ells? O això és com el qui vol deixar de fumar i de cada 100 ho aconsegueixen 15? És difícil. És difícil perquè dir que no al menjar sembla com que és com la paraula dieta, la paraula restricció, la paraula prohibit, la paraula no, limita molt a nivell mental perquè, clar, és que no, ara no podré fer la cerveseta, clar, és que ara no em puc menjar les galetes, és que ara no puc. És com que sempre ho vinculem al no, i no ho vinculem a la salut. A que em trobaré millor, a que evitaré posar-me malalt, a que evitaré una diabetis o que evitaré una obesitat. Aleshores, és un problema cultural, que el tenim de que sembla que menjar bé sigui fer dieta. No? Jo la paraula dieta sempre intento no parlar-ne, perquè la paraula dieta és com que ens bloqueja de seguida la ment de la restricció, la paraula prohibit, la paraula, com us deia, no? El no. Aleshores, clar, hi ha èxit, sí, de la gent que realment sap que ho ha de fer per salut. I la gent, evidentment, que és més a nivell d'activitat física, o sigui, la gent que es cuida a nivell d'activitat física, que fa esport, perquè a nivell privat també veig pacients d'aquest estil. Clar, el que ho vol per ell, pel seu benefici, ho aconsegueix i ho fa, sí. El que ve obligat, el que li costa molt restringir aquests tipus d'aliments, no obtens els resultats que hauríem d'obtenir. N'obtenim, sí, però no el tant per cent que hauríem. Per exemple, de pes o de reduir el colesterol en sang o de baixar la glicèmia. Moltes vegades costa. Molt bé. Sí, perdó, em diuen que si podeu alçar un pèl més la veu, perquè a darrere em sembla que no se sent, oi que no? Senten bé? Val. Doncs cridarem una mica més. A l'altre costat de la taula tenim la Carmen Díaz, que és nascuda a Santander, és metgessa de família especialitzada en nutrició i obesitat al Pol Pediàtric d'Oceja. És metge de família, com dèiem, especialitzada i tracta en el SMR amb nens i adolescents que pateixen patologies i altres patologies d'obesitat i de pes i altres com asma i diabetis. Ens agradaria que ens donessis del teu punt de vista i potser també des de la visió des de l'Alta Cerdanya, si hi ha la mateixa situació que tenim a la Baixa i a la resta de l'Estat, diguéssim, de l'alimentació familiar y de los infantes. Buenas tardes a todo el mundo y gracias por invitarme también. Soy castellano parlante, pero no hay ningún problema con las preguntas. Para todos comer es básico, ¿no? La alimentación forma parte de nuestras vidas, es lo que nos da la energía, lo que nos permite vivir, pero no es solo eso, ¿no? Al final comer tiene muchas funciones en nuestro día a día y en nuestra vida. Es el placer, son las emociones que comentábamos antes, es una manera de relacionarnos. Entonces, obviamente, el tema cultural influye mucho y hay ciertas diferencias que se pueden ver a uno u otro lado. Yo trabajé en Barcelona como médico de familia, ahora estoy en la parte francesa, recibimos niños de toda Francia, así que puedo ver un poquito, no es solo la zona Cerdaña. Y obviamente hay diferencias culturales, además teniendo en cuenta también que en Francia hay mucha inmigración, así que recibimos a muchos niños que vienen de la cultura marroquí o de otro tipo de culturas que tienen otra manera de comer. Pero es verdad que, a mi forma de ver, en los últimos años todo se va asemejando bastante. Entiendo el tema político, la globalización y el acceso que tenemos a la comida que, por lo menos en nuestro contexto, es bastante similar.
Has introduït un tema important, que és el de les relacions socials i emocionals. En una societat que cada vegada ens anem tancant en les pantalles, quin efecte té en els joves i en els nanos el consum tecnològic relacionat amb l'alimentació? Pues es un impacto directo por muchas razones, ¿no? La primera, por la información. O sea, ya tanto información desde el punto de vista de en un momento dado un adolescente quiere hacer una dieta X o llegar a un objetivo X y tiene a la mano, como con otros motivos, pues toda la información sin ningún tipo de filtro, también. También desde el punto de vista de la sedentaridad. Sedentarismo, perdón, hasta ahora mezclo el francés. Del sedentarismo, que obviamente lleva a los niños que antes jugaban en la calle o que hacían deporte o que simplemente estaban fuera a estar más tiempo sentados y no moverse. Y también en el control del hambre y la saciedad, porque ahora mismo hay muchos, no solo niños, sino personas que comen delante de la televisión o de la pantalla, y esto nos hace ser menos conscientes de lo que estamos consumiendo y de por qué lo estamos consumiendo, ¿no? Y entonces sí que vemos que las cantidades son más grandes en este contexto, o sea, que tienen un impacto bastante Sí, important. de manera que quan mengem amb un mòbil davant, o la pantalla o la tele, el nostre cervell no està connectat amb el nostre estómac, el que hauria d'estar, i Exacto. anem menjant, Exacto. fins que s'acaba el vídeo. Exacto. No tenemos esta sensación de saciedad y tenemos tendencia a comer más de lo que necesitamos o de lo que hubiésemos comido en otro contexto. De manera que el consell és el mòbil deixar-lo de banda quan mengem. Completamente. La tele també? Sí. Sí? Perquè a la tele hi ha tota una cultura de mirar la tele, a la d'ahir, no? Las noticias Sí, exacte. producen ansiedad. Fora pantalles. Nos hacen comer más. Es mi punto de vista. Molt bé. I tenim aquí a la meva esquerra en Jordi Tomàs, que és cuiner i dietista, és tècnic superior en dietètica. Ell ha vingut del Segel, viu també treballa entre Cerdanya i l'Urgell. Té una àmplia experiència en gastronomia tradicional i local. Es va formar en dietètica per adaptar millor les elaboracions culinàries a les necessitats actuals. Actualment, la seva tasca se centra en la dinamització d'equips de treball i l'assessorament a negocis per implementar sistemes productius més eficients i respectuosos amb el medi ambient també. Fa cursos, tallers i també treballa amb els menús escolars de l'Urgell. Bueno, ha tocat molt de prop l'alimentació i la canalla. Quin és des del punt de vista de l'alimentació infantil a les escoles? Quina és la teva opinió, la teva visió d'aquesta alimentació actual? Hola, bona tarda. Gràcies per convidar-me. I, bueno, la situació actual a les escoles, que és el que em planteges, Miquel, és complexa, perquè al final els que estem elaborant els menús, jo estic elaborant els menús i també estic col·laborant amb les cuines per desenvolupar els plats de forma que no siguin plats dolents, sinó que siguin plats que agradin a la canalla. És molt difícil perquè la canalla no vol veure la verdura, no vol veure el peix, no vol veure coses que les famílies sí que volem que mengin, no? Volem que vagin a l'escola i que surtin ben tips i que mengin de tot. I això és molt complex. A banda de l'àmbit del moment que estan dinant, no és un moment tranquil. Una escola ja sabeu com funciona, 40, 50, 60 nanos menjant, els monitors per una banda per l'altra, no és un moment fàcil perquè en aquell moment explicar-li a aquell nen o a aquella nena que ha de menjar allò perquè és bo i saludable. La situació és aquesta. Llavors, evidentment, poc temps i, com bé sabeu, els menús escolars tenen uns preus limitats i aquí les empreses fan de més i de menys per adaptar-se amb aquests preus. Abans també comentàvem, aquí veig molta gent que potser són més avis que pares, ja? I llavors potser tindreu una visió també ja una mica distanciada de l'actual educació. Dèiem que
A vegades estem formant una generació vitrina de les nanos d'avui en dia que fa com por de traumatitzar-los si t'imposes i ets estricte amb alguna cosa, no? I amb l'alimentació és important. I més si encara els pares són separats i el té un dia a la setmana i el vol tenir quan té el fill. Això afecta a l'hora de dissenyar menús a casa. Si un no vol posar-se seriós amb el fill que s'ha de menjar bledes i va a lo fàcil i va posar una hamburguesa i unes patates fregides i així ho matem. Aquest nou model social i aquesta nova educació més proteccionista afecta l'alimentació? Sí, de ben segur. O sigui, està clar que el que fem quan arribem a casa és anar a lo fàcil. Si a més és un nen o nena que ha fet una activitat extraescolar i arriba a les 9 i ha de sopar, el que no volem són problemes. Tot i així, des de la promoció dels menús, s'envien els menús a les famílies per tal que es puguin acondicionar els sopars i se'ls ofereix l'opció d'ajudar-los, però te'n dones compte que aquells menús ningú se'ls mira, ningú els té penjats a la nevera i ningú fa cas, senzillament és el nen o la nena surt de l'escola, li dona el berenar i anem cap aquí, anem cap allà i quan arribis a casa doncs pocs problemes, pocs crits i a dormir. I això afecta directament i de ben segur que ho poden corroborar amb què no estem menjant de forma equilibrada, ni estem menjant els vegetals que hauríem d'estar menjant ni els aliments que pertoquen amb aquestes edats. També ens podries fer 5 cèntims d'aquest projecte que em sembla que encara funciona, no estic segur, que es va posar en marxa a l'Alosí i la Cerdanya de fa uns anys, el projecte Mengem d'aquí, que era portar els càterings de les escoles i les escoles que tenen cuina doncs uns menús adaptats als productes locals i fets al territori. Això encara funciona? Sí, el Mengem d'aquí encara està actiu. Això és un projecte que va venir lligat de Líder i el que es feia és promoure sobretot l'utilització de productes locals a dintre els menjadors escolars. Això el que feia és repercutir uns imports econòmics sobre els productors. S'ha fet de més i de menys i ara per sort o per desgràcia no ho sabem pas, però de fet les empreses de càtering, les empreses de connectivitats i no hem d'anar gaire lluny, acaben sent multinacionals que fan el que volen i des d'aquí, des de la part dels polítics estan motivant a que s'emportin totes aquestes empreses. Les petites empreses que gestionen menjadors escolars, que estan donant producte de qualitat rascant el cèntim perquè estem rascant el cèntim, doncs, entre cometes, costa de veure-les bé. Llavors sí que hi ha projectes arreu de Catalunya de projectes amb productes ecològics, amb productes locals, però costa moltíssim. Penseu que el menú escolar sembla que siguin molts diners, però d'aquests diners que paguem dels nostres fills i filles hi ha una gran part que va a monitoratge. Doncs ara imagineu els que els hi porten el menú a 50 o a 60 quilòmetres d'aquella part de monitoratge i segueix sent, s'ha de pagar el transport, per tant on es repercuteix això al final? Repercuteix sobre l'aliment. Doncs només ho poden suportar grans empreses. Aquí és una lluita constant. Jo, per sort, estic on estic per lluitar amb això, per tirar endavant aquests projectes, però costa moltíssim. Costa molt, però hi és. El projecte Mengem d'aquí encara està actiu, tant a Cerdanya com a l'Urgell. A Cerdanya, si no m'equivoco, tenen cuina a l'Escola de Bellver i les altres es fan des de la residència de Puigcerdà, no? Que a través d'aquella empresa que es diu ISS ha canviat. Sí, sí. Es distribueix des de la residència a la resta de la comarca, excepte Bellver, o hi ha altres No, hi ha hagut un canvi fort aquest any i crec que no tinc molt clar, però em sembla que ho ha agafat ara Marc i ho està subministrant des de Berga amb línia freda. Per tant, seguim amb una multinacional. Sí, aquest any els menús de les escoles de Cerdanya vindran de Berga. Ja aquest any passat ja han vingut. Ja han vingut. Si no tinc mal entès, llavors la concessió d'ISS era una... Venen amb bosses amb buit i s'escalfen a les escoles. Aquí a la residència s'hi anava així, oi que sí? Sí. Nosaltres servíem línia calenta, que és una de les demandes que tenen moltes famílies. La línia freda, què passa? La línia freda tu no saps aquell producte quan ha estat fabricant, ni tan sols on ha estat fabricat. Està consumint una truita de patates que potser l'ha elaborat a Luxemburgo. Ara me'n recordo d'una anècdota d'un any, jo vaig anar a Girona i vaig anar a un restaurant, em vaig posar unes croquetes i després li vaig dir, perquè anàvem al mateix col·le a Montellà a portar les nenes, i les havia fet ella a Organyà. Te'n recordes? A Oliana. Molt bé. Ara passaríem a un segon torn d'intervencions que m'agradaria que vostès intervenguessin també si els hi ve de gust. Aixequen la mà i en Gerard, que és la nostra hostessa, els hi donarà el micro. Doncs endavant, perfecte. Ja tenim una primera intervenció. Bona tarda a tots.
i gràcies per les vostres explicacions. A veure, jo vull fer com un plantejament en aquí que hi haurà diverses preguntes, no? Entre elles, per exemple, que sí que és veritat que aquí hi som molts avis, crec, i ens preocupa el futur dels nostres nets. I, entre tot, jo volia plantejar, quan nosaltres érem molt joves, es donava una importància vital en el llegum. Aquest llegum era com un aport proteic gairebé, no? I això s'ha anat desvirtuant, vull dir, cada vegada el llegum ha anat quedant més retirat. Perquè no agrada, perquè és difícil de cuinar, perquè no sé el per què. Però potser, no sé si vostès estan d'acord, crec que seria una cosa a fomentar-la, no? I que formés part d'aquesta alimentació. No sé si amb aquest llegum podríem deixar de consumir algunes parts proteiques procedents animals que a vegades potser les prenem amb excés. Jo no sé si creuen que en cada àpat del dia hi ha d'haver-hi proteïna animal. I això és una cosa que també m'agradaria que me la contestessin, no? I després, amb tot això que a vegades ens resulta molt difícil en la mainada, doncs, introduir-los aquests aliments que sabem que poden ser saludables, com es pot fer? Com es pot fer per fer-los arribar d'una manera que els hi entri de gust, no? I després, una altra part és tots aquests aliments d'importació. No sé, aquí tota la vida s'ha vist les llenties, els cigrons i les mongetes. Ara ens han entrat les quinoes i aquestes coses que venen d'altres països que aquí no les hem tingudes mai. No sé si això realment val la pena que ho seguim aprofitant o ens estem posant en terreny que no ens toca. I potser valdria la pena aprofitar-ho d'aquí, que ho hem tingut tota la vida, i no haver-nos d'anar tan lluny a buscar els aliments que nosaltres no hem fet servir. No sé, una mica un popurrí de diverses coses que no sé si bonament ens les poden contestar. Sí? Núria, agafes el repte? Bueno, jo en faig una i així ens anem repartint. I crec que n'hi ha una per cada un. Sí, perquè a més, No. també m'ha fet recordar que en Jordi té un projecte interessant sobre els germinats que també ens els pot explicar. De fermentats, això. Val, doncs jo parlaré dels llegums i així parlem una mica els tres de cada tema que ha proposat. Em sentiu bé ara, que abans potser no cridava prou? Vale. Les llegums, actualment, des del meu punt de vista i des del que jo intento promocionar de la salut, és un dels aliments que més promociono. Per què? Perquè és cert que ens hem acostumat a pensar, o culturalment, ens han ensenyat a pensar que hem de menjar carn per dinar i per sopar. Jo mateixa, quan era petita, jo a casa meva havia de menjar carn per dinar i per sopar. Hi havia peix potser un dia a la setmana, 2 ous, dia sí, dia no per sopar, però la carn era l'aliment més habitual. Què ha passat amb la carn? Que gràcies als estudis que tenim sabem que la carn no és el millor aliment proteic. No perquè no tingui la proteïna de qualitat, que sí que la té, perquè té els aminoàcids essencials que necessitem. Però a nivell de combustió intestinal, el que fa la proteïna animal, com que té un greix més saturat, no és tan beneficiosa per l'organisme. En canvi, això amb els llegums no passa. Les llegums són 100% sanes, no tenen cap inconvenient, a no ser que ens sentin malament. Que hi ha gent que els hi senten malament perquè són més flatulentes per la fibra que porten. Però és cert que hem d'anar cap aquí, perquè hem de menjar menys carn perquè no la necessitem tant, hem de menjar més llegums i jo promocionaria un altre aliment proteic molt sa, que és l'ou. O sigui, és sempre millor menjar ous que menjar carn, sempre. L'ou té tot. Té un aminoàcid essencial igual, té ferro, té vitamina D, té vitamina E, que és la més antioxidant que hi ha i és una vitamina necessària per totes les cèl·lules del cos. Té colesterol, sí, però l'ou no és el dolent de la pel·lícula. El dolent de la pel·lícula és el bacon, és l'hamburguesa, és el frankfurt, és el donete. El dolent no és l'ou. Per tant, podeu menjar ous cada dia sense por i reduir el consum de carn segur, i amb seguretat. I crec que hem d'anar tots cap allà, també a nivell de sostenibilitat, perquè al final, a nivell d'indústria càrnica, també se suposa que se'ns està carregant el planeta. Aleshores, hem de buscar una mica l'equilibri, perquè si només destruïm el planeta, si nosaltres no col·laborem ajudant això, també estem, lluitem contra una paret i no aconseguirem res. Per tant, si sempre, no estic parlant mai, a no ser que sigui una qüestió cultural o de necessitat, d'una persona que sigui vegetariana, per exemple, o vegana, per convenció, per convicció, pel que sigui, però si no, podem reduir el consum de carn, menjar més ous,
menjar llegum i el peix, que també és un món, és un tema que dona per molt. El peix, aquí dalt, per exemple, els que som de Cerdanya, sabem que ho tenim limitat a nivell de trobar un bon peix, no? Perquè el tenim difícil de que sigui bo, de que el sapiguem cuinar, hi ha molts factors que interfereixen. El peix és necessari? Sí, té omega-3, que és vital per totes les cèl·lules del cos. Però, des del meu punt de vista, tampoc és la necessitat de menjar 4 dies a la setmana peix si ens costa menjar, si ens costa cuinar-lo, si ens costa comprar-lo. No? Si visquéssim al mar, ho tindríem molt més a mà i en menjaríem més, sí. Podem menjar aliments congelats que també en tenim a l'abast? Sí, i no passa res per menjar peix congelat, perquè al final el nivell nutricional ens aporta gairebé el 90% del que ens aportaria un peix fresc. Per tant, és sa menjar-ne i és recomanable menjar-ne. Però no sóc partidària, que potser aquí penso diferent dels meus companys, no ho sé. No sóc gens partidària de que si s'ha de menjar peix obligatòriament, perquè a nivell de toxicitat no compensa. Perquè el peix té moltes toxines i té molts metalls pesats que no tenen els ous, per exemple. No? Per exemple. Aleshores, aquests metalls pesats generen malalties, generen un fetge gras, generen un fetge tòxic, generen problemes de pell, etc. Per tant, des del meu punt de vista, a nivell proteic, jo posaria per ordre llegums, ous, carn i peix. Val? Quan dic carn, sempre parlo de carns poc grasses, com seria el conill, el pollastre, a totes les aus, el gall d'indi, la vedella, val? I posaria en un segon pla el porc, el xai, l'ànec, que són carns més grasses i més saturades, val? Que són carns que hem de menjar de forma més esporàdica, perquè al final aquest greix saturat tampoc el necessitem en tanta quantitat i tantes vegades al llarg de la setmana. Espero haver contestat la pregunta. Abans de passar a les altres respostes, ja que dius això del peix i la toxicitat, hi ha una gradació de peixos més sensibles que altres, més fiables. Sí. I algun cop havia llegit que la tonyina és el pitjor. Sí. Quins peixos sí, quins peixos no tant? Els que tenen més alt nivell de contaminació són el peix espasa, és el que guanya, el peix espasa, el salmó i la tonyina. Per què? Perquè són peixos grans, són peix blau, que es considera un greix que té més capacitat d'absorbir aquests metalls pesats. Es queden més a la seva capa grassa i com que fa més temps que estan al mar, n'acumulen més. En canvi, els seitons, les sardines, el verat, les anxoves, quin em deixo? A nivell de peix blau, els peixos petits són menys tòxics, tenen menys quantitat de metalls pesats. Per tant, és més recomanable menjar seitons, sardines i verat que no tonyina i salmó i peix espasa cada setmana. Referent al peix blanc en té, però en té molt menys comparat amb el peix blau, i pop, calamar, sèpia en té molt menys, i qui sí que en té molt és a nivell de gambes, escamarlans, etc. i totes les closques. Les closques és el filtre del mar. Sí que és cert que les closques tenen molt ferro, tenen una proteïna de molt alt valor biològic i de tant en tant n'hem de menjar, sí. Però també hem de tenir en compte que és on hi ha aquell filtre, no? Que també hi ha toxicitat. Per tant, no n'hem d'abusar. No és una qüestió de prohibir-ho, no és com allò que soc aquí molt alarmista i són molt dolents, no. Però hem de ser conscients que aquests minerals dolents per nosaltres hi són, aquests metalls pesats. Per tant, fer aquesta diferenciació. Gràcies per recordar-m'ho. No abusem de les mariscades, doncs. ¿Quién toma la sal? No, sí. Si puedo añadir algo con el tema del pescado, me corriges si no estás de acuerdo. Estoy de acuerdo con pez pequeño azul, si puede ser mucho mejor que cualquier pescado de piscifactoría. Los pescados que más omega 3 tienen, los pescados de piscifactoría les alimentan con omega 3, les alimentan para que tengan omega 3. El pescado que es capturado, sobre todo en mares fríos, tiene más contenido de omega 3 que el criado. Y aquí en Carrefour de Puigcerdà suele haber sardinas del norte, del Cantábrico, frescas, frescas relativamente. Molt bé, tenim també una pregunta a l'aire, que era com podem fer menjar a la mainada i també aquests menjars de fora que han vingut com la quinoa. Bueno, primer de tot, completament d'acord amb el tema del nou, que de vegades és un comodín que tenim cada dia. Hem de fer proteïna, hi ha uns mínims que hem de cobrir, i luego ens ajuden al vespre
allò del vespre no tinc gana de un iogurt, no, al vespre he de carregar de proteïna perquè durant tot el dia he estat consumint i n'he de recuperar. El tema dels llegums, no costa molt de fer-les, la gent els hi fa por. Els de la meva generació, dels 70, sí, tenim l'olla a pressió, però ningú es posa a coure llegums perquè els hi queden malament, o dures, o toves, o es trenquen. Solució, comprar-les de conserva. Les llegums de conserva són bones, el mateix que parlava abans de la Núria, si no puc arribar al fresc i compro el congelat, doncs endavant, més val una verdura congelada que no menjar verdura. Llavors els llegums endavant, i la canalla els agrada molt el cigró i la llentia. El cigró, que no hi hagi verdura, però que la verdura estigui triturada. Fem un sofregit i triturem la verdura i deixem el cigró, i si volem posar-hi algun dia especial o una mica de cansalada o una mica d'alguna cosa li podem posar. I les llenties igual. Jo a les escoles ho veig, el dia que fem llenties amb una salsa que és neutra però que hi ha verdura dintre, els encanta. Si veuen trossos de vergínia, trossos de carbassó, ja no els hi agrada. Per tant, endavant amb això. I després sempre complementar els llegums o amb patata, o amb arròs, o amb algun cereal per aconseguir aquests aminoàcids que parlava abans la Núria, que estiguin més complets. I respecte a aquests cereals nous és més un tema de moda. Jo penso que la quinoa és un producte que està molt explotat. La gent que el cultiva no és pas un producte de comerços, és un producte que el passa molt malament, que és el seu aliment de vida, i els estem prenent perquè aquí s'ha posat de moda, és com una mica l'alvocat i tot el que hi ha. La decisió de prendre quinoa és veritat que té una proteïna completa, però al final té un cost mediambiental i un cost econòmic que no val la pena. Hi ha altres cereals com el fajol, que el tenim aquí al costat i que sempre s'ha cultivat aquí, que també és una proteïna completa i també és molt bo. I curiosament, jo m'hi trobo que a les escoles promovent l'alimentació local no trobem llenties de Catalunya, no trobem mongetes de Catalunya, no trobem cigrons de Catalunya. O sigui, que trobes llenties de Catalunya és com per tirar un coet i no en trobes. Llavors has d'anar a buscar fora i la major part de la llegum que estem consumint aquí a Catalunya ve dels Estats Units. És el més trist de tot. I si mireu les etiquetes dels llocs i busqueu d'on ve la llegum, veurà que molt de gran part ve dels Estats Units. I aquí també és una que com a consumidors hem de reivindicar. I què està passant? Que els pagesos no estan cultivant llenties, que ara mateix, amb les secades que hi ha, hauria de ser com molt més fàcil cultivar llegums, no? Suposo que no està del tot econòmicament ben pagat i no en trobes, costa moltíssim. Però bueno, jo la solució a la llegum ha sigut aquesta, fer la salsa triturada amb les verdures i se la mengen superbé, sí. Les mongetes els hi costa, la mongeta blanca els hi costa més, però la llentia i el cigró, bé, sí. Parles de les llenties i també de barrejar-ho amb altres aliments. Quines serien les parelles d'aliments idònies per a l'hora de la nutrició i de la digestió? Recordo que es parlava molt de les llenties amb arròs. Quines altres parelles d'aliments són bones per...? En principi, si mal no recordo, crec que el cigró i la mongeta ja té per si els aminoàcids complets. Tot i que els aminoàcids van a uns nivells molt baixos, llavors cal complementar-los amb el que fem sempre, que és l'arròs, que és el típic. Però també és veritat que en persones adultes ho podem complementar durant tot el dia. O sigui, no cal que fem un plat de llenties amb arròs, sinó potser per esmorzar hem fet un pa més saludable, un pa de fermentació lenta, i ja traurà la part d'aminoàcids que necessita. El que agrada més és amb l'arròs, amb les patates. Clar, has de vigilar la cocció. Si poses les llenties a cor i tiris l'arròs malament, has de tirar l'arròs en el moment i les patates igual. Però és el que tira, és el que agrada més. El cigró jo no l'he vist amb arròs i amb patates, tot i que se li podria fer amb patates. Sí. Molt bé. També has introduït un tema de les racions i els horaris. Com ho veieu? Hi ha aquell mite de que s'ha d'esmorzar molt, fort, s'ha de dinar menys i s'ha de sopar menys. Això continua sent així o no cal que sigui així? Se ha de comer cuando se tiene hambre. Y se ha de comer hasta que ya no se tiene hambre. Obviamente, en nuestro día a día y en nuestra rutina hay más o menos unos horarios preestablecidos. La realidad es que cuando trabajamos, los horarios los marcan el trabajo, o en el caso de los niños, pues los horarios escolares. Pero lo más fisiológico, lo más natural sería: tengo hambre, como. Ya no tengo hambre, dejo de comer.
es curioso como conseguimos darle la vuelta y comer mucho cuando no tenemos hambre y no comer cuando tenemos hambre. Y eso hace que los mecanismos fisiológicos de compensación se desregulen y nuestro cerebro desaprende cosas que han nacido con ellas aprendidas. Y todos estos cambios de hábitos que tenemos hoy en día las nuevas generaciones, bueno, yo ya no soy nueva, pero me considero, nos lo ponen muy difícil porque nacemos ya con ello. Y ahora yo soy madre y a mi alrededor veo, yo todavía vengo de una generación en la que se cocinaba en casa, cocinaba mi madre. Ahora cada vez es más difícil, ¿no? Y veo cómo la gente que está a mi alrededor tiene muchísimas dificultades y se apañan como pueden. Y entonces hacen que los niños desde muy pequeñitos, tanto a nivel de horarios como a nivel de cantidades como a nivel de variedad, reaprendan las cosas, digamos, mal. Y deshacer los mecanismos que ya se implementan durante la infancia es mucho más difícil. Aquí m'agradaria, Iris. Només una cosa. Has dit de menjar fins que no es tingui gana. Jo també he llegit a algun lloc que és bo no quedar tip. És bo quedar tip o has de parar? Bueno, encara em queda una mica de gana. Depende de muchos factores. Normalmente, cuando tenemos hambre y empezamos a comer, el hecho simplemente de masticar comida ya envía señales al cerebro para que empiece la saciedad. Entonces, por eso, típicamente se ha dicho empezar con el plato de verduras para no engañar, sino para que no empieces con lo más calórico, ¿no? Que no empieces con el plato de pasta, que te lo acabarás entero. Si empiezas con algo más, empiezas a masticar, empiezas a salivar, el cerebro se va saciando. Por ejemplo, en la patología de la obesidad, lo que vemos mucho es que la gente pierde esa sensación de saciedad y la saciedad para ellos es no poder más, sentir dolor en el estómago. Entonces, depende de la persona. A mi només m'agradaria afegir el que diu la Carmen de quan tu li demanes si hem de cada tip, si hem de menjar 5 vegades al dia, si hem de menjar més per esmorzar, si hem de menjar més per sopar. Aquí hi ha un factor metabòlic clau, que és la insulina. Per tant, el que deia la Carmen de que hem desaprès, el nostre cos ha desaprès el que és metabòlicament sa, és que activem masses vegades al dia la insulina i això ens provoca més sensació de gana durant tot el dia. Si mengem més dolç, si mengem més processat i si mengem més quantitat d'aliments d'aquests que són, de que el nostre cervell li xifla, estimula moltíssim a nivell de satisfacció i de plaer immediat, estem activant la insulina i aquesta insulina fa que s'activa al cervell un estímul que li encanta i cada vegada en vol més. Si això ho reaprenguéssim i deixéssim d'activar la insulina, menjaríem molt menys vegades al dia. Per tant, ens ajudaria a tornar a fer el que es feia abans o el que hauria de fer l'organisme de forma normal, que és menjar quan el cos t'ho demana, que és el que diu ella, no? La sensació de gana tu l'has d'escoltar, perquè si no l'escoltes sempre menges fora d'hores i sense gana. I menjar sense gana vol dir activar hormones que el cos no les vol activar en aquell moment. Ja sigui gastrina, ja sigui l'àcid clorhídric, ja sigui enzims digestius. Si l'intestí no vol, el forcem. En la patologia de l'obesitat això ho veiem molt perquè estem forçant constantment aquest intestí a generar hormones, àcid clorhídric, gastrina. Ens forcem a tot, no? Per tant, tirar enrere en aquest canvi metabòlic ens ajudaria molt a no tenir gana tantes vegades al dia i a no necessitar tanta sacietat, perquè és això, a més genera això, aquesta compensació de que he de quedar molt tip per quedar-me satisfet, no? I això ens ajuda. Per aquí. Moltes gràcies. Com es pot tornar a aprendre perquè ens hem tots plegats no sabem parar fins que no estem tips. És a dir, com s'aprèn a dir ara és suficient? Perquè normalment el problema és que hem anat fent aquests hàbits
i han perdut aquest instint natural que parlàveu tots tres, i quin aprenentatge s'ha de fer. I un altre element és el costum i l'ansietat. Depende de la situación también, pero hay estrategias más o menos radicales según la situación en la que esté cada persona. Hay estrategias para las personas que están en obesidad severa, incluso de hartarse, de dejar comer su alimento preferido todo lo que quieran. Pueden ser kilos. Estamos hablando de situaciones muy extremas, ¿eh? Pero, por ejemplo, una de las estrategias que solemos proponer es empezar con alimentos menos calóricos, quitar las pantallas y estar concentrados sobre las sensaciones que tenemos alimentarias, y ir a toda esta alimentación más ancestral que se compone de legumbres, de verduras, de semillas, de proteínas, y que nos producen una saciedad con muchas menos calorías que todo lo que son los procesados actuales. Yo diría que por aquí podría ir la cosa. Y mucha consciencia, sobre todo es consciencia. Luego, yo lo que siempre recomiendo es reconocer, lo que creo que es más fácil, es reconocer un hábito que tenemos diario, como puede ser comer mucho pan, la costumbre, no sé si es compartida, pero de comprar el pan, ir picando pan y comer acompañado siempre con pan. Si cambiamos solo esta costumbre, ya vamos a notar una diferencia. Hay un elemento que ahora no, yo veo mis hijos y mis nietos no, pero en mi generación queda como muy instalado y muy asociado: come que vas a coger anorexia. Hay anemia, perdón, no, anorexia no se hablaba en mi tiempo, anemia. Y era como tú no tenías hambre y en la familia era obligatorio terminárselo todo por el miedo a que tuvieras, te quedases con anemia. Y esto lo llevas asociado y cuesta mucho desconectar esto. Gracias, aprovecho, abuelos, si el niño no tiene hambre, no hace falta que se acabe el plato. Es un contexto sociocultural. Había una posguerra, era necesario. Ahora es todo lo contrario. Han pasado muy pocos años, ha sido un cambio brutal. Nuestros cambios a nivel genético tardan miles y miles de años en hacerse, y hemos pasado un poco de un extremo al otro y no nos hemos sabido adaptar. Ahora es todo lo contrario, tenemos a disposición toda la comida que queremos cuando queremos, y venimos de ahí y ahí seguimos, efectivamente. Y el orden, es decir, yo veo, para que no nos pasemos de un lado al otro, es decir, está bien, ¿no?, a demanda, a apetito, pero tener un orden no ayuda un poco, es decir, para no pasarnos al otro lado del péndulo. Un orden, estructura en los horarios. Unos horarios para estructurarte, ¿no? Al final, si aprendemos a escuchar a nuestro cuerpo, nos los marca el cuerpo, y obviamente cuando tienes un ritmo de vida regular, más o menos el cuerpo te lo va a marcar aproximadamente. Por ejemplo, un día que hay una comida familiar, un fin de semana, normalmente el lunes el cuerpo te va a pedir comer menos. O te va a pedir no desayunar, que yo creo que es un mito, espero que lo compartas. No todo el mundo tiene que desayunar. Hay gente que por la mañana no tiene hambre, quizás porque tiene la costumbre de cenar más. Entonces es este escucharse y dejar un poco que sea un poco intuitivo. Pero insisto en que hay que poner mucha conciencia, porque es como hablamos mucho de dieta equilibrada, tenemos la suerte de vivir donde vivimos y de tener alimentos de proximidad relativos que vienen de la tierra y que son sanos, pero de nuevo, si desaprendemos todo eso,
pues al final no sabremos, pero nuestro cuerpo, cuando nos falta, como curiosidad, no sé si recuerdan la enfermedad de la pica, que eran los niños que lamían las paredes, que algunos perros lo hacen también porque tienen falta de minerales. O sea, nuestro cuerpo ya nos pide lo que en ese momento necesita para llevar una alimentación equilibrada y tenemos que aprender a escucharle, porque hablamos mucho, los nutricionistas hablan mucho del plato equilibrado en porciones, que está muy bien, pero eso a veces es difícil de llevar a la práctica todos los días. Entonces yo creo que está bien como concepto, pero la alimentación debe ser variada sobre la semana, ¿no? Permitiéndonos hacer en un momento dado el exceso de las Navidades, del cumpleaños, sin la culpabilidad, que asociada a la comida hace mala combinación. De manera que interpreto que amb aquest sistema d'alimentar-se a demanda no és tan dolent aquesta evolució que hem tingut del mètode d'alimentar-nos, que hem passat de dinar en família asseguts a taula, primer plat, segon plat i postre, i això era com una cosa sagrada, i ara mengem un bol moltes vegades al sofà. I ho acabem molt més ràpid també. O sigui, no seria tan dolent aquest nou mètode. No? A mi el sofà no me gusta. No, jo el que crec és que, tornant una mica per lligar-ho, quan parlem d'escoltar la sensació de gana, és clau posar-hi la consciència, com diu la Carmen, de saber si tinc gana o no. Perquè al final, si mengem forçant, ja siguem nosaltres o siguin els nens, igual. Si estem forçant, estem creant un mini trauma. O sigui, ja estem fent alguna cosa que el cervell no vol. No? I això amb els nens és molt important. No podem obligar un nen a menjar. És imprescindible no fer-ho. No podem obligar un nen a menjar. Els nens mengen quan tenen gana. Quin és el problema? El problema és que, poso un exemple, a les 11 del matí s'ha menjat unes galetes amb xocolata. Val? Aquest nen ha menjat una cosa amb sucre que ha provocat un excés d'insulina en sang que en aquell moment li treu la gana. Si jo a les 12 li dic ara t'has de menjar el plat de cigrons amb verdures i el pollastre a la planxa, no tindrà gana perquè ja ha activat la insulina fa una hora, el seu intestí ja ha fet un procés digestiu, per tant no li demanem que mengi. Si el nen menja aliments saludables, primera norma, si ha menjat un esmorzar equilibrat, quan arribi l'hora de dinar tindrà la gana real que necessita i l'energia que el seu cos li demana, ell serà capaç d'entendre que el que té davant és un aliment que necessita i això ho traslladem a nosaltres. Val? O sigui, si escoltem la sensació de gana i mengem quan el cos necessita, és quan ho fem bé. Per tant, com diu la Carmen, l'esmorzar no és un àpat imprescindible. No, és imprescindible per qui ho necessita. Qui no té gana, que no el faci. No és obligatori. I no és l'àpat més important del dia. Sí? I ara relaciono amb la pregunta que has fet, que no me'n recordo. El mètode per menjar, el tradicional del primer plat, segon plat i postre, i el nou del bol. Val. Clar, aquí l'important és que nosaltres estem, a nivell de promoció de la salut, és molt important el plat de Harvard, que és aquest plat que diu la Carmen, que és el plat on hi ha la meitat del plat és vegetal, un formatget és hidrat de carboni i l'altre formatget és proteïna. Val? Aquest plat és molt visual per entendre l'alimentació equilibrada d'un àpat, d'un dinar o d'un sopar. Però no vol dir que sigui obligatòriament les 3 porcions sempre. La cultura, des del meu punt de vista, de primer, segon i postre, és correcta si està equilibrat. Si posem l'amanida sempre al mig de la taula, o el bròquil, o l'escalivada, o un gazpacho ara a l'estiu, que hi hagi sempre la part verda, que la vegin els adults i que la vegin els nens. I fem el tall, que la proteïna és imprescindible. Val? A nivell d'hidrats de carboni, no cal que hi siguin sempre. Si els necessitem, bé. Si no, no passa res. La qüestió del bol, no? Del bol, si és equilibrat, si fem un bol on hi ha, per exemple, arròs integral, hi posem tomàquet cherry, hi posem remolatxa, hi posem alvocat, hi posem oli d'oliva, hi posem anous, hi posem anacards. Si el fem complet, el bol no és mala idea, perquè a més, amb la societat actual, que anem de pressa, que només tinc 20 minuts per dinar, és una opció sempre que estigui fet de forma equilibrada, però que no sigui mai ni davant d'una pantalla ni davant del mòbil, perquè aquí el que estem generant ja és una confusió cerebral. Abans, quan parlàvem de les pantalles de si hem de menjar amb la tele, de si hem de menjar amb el mòbil, amb l'iPad, o què passa?
El que passa aquí és que generem un excés d'hormones del plaer, que són l'adrenalina, noradrenalina, dopamina, que el que estem aconseguint aquí és que el cervell es confon i li donem un plaer extra que no sap d'on ve. I aquest excés d'hormones fan que el nostre cos es confongui i arriba la sensació que deia la Carmen de que estic menjant i no sé ni que estic menjant. Vaig fent, perquè estic enganxat a la sèrie, miro la sèrie, dino, i potser he menjat el doble del que hauria menjat perquè no estic connectada amb el que és realment important. Per tant, s'ha de vigilar una mica amb el context, no? Que si l'aliment en si és equilibrat està bé, però el context que ens influeix a l'entorn ens pot alterar el funcionament i el que acabo menjant al final. I pot ser que em faci el bol molt sa, molt maco i molt bonic i li puc fer una foto per penjar-la a Instagram, però de postres, com que tinc aquesta necessitat de dopamina tan gran i aquesta necessitat constant de satisfer el meu cervell, que m'acabi menjant un flam amb nata de postres. Per què? Perquè necessito donar-li aquest plaer extra al meu cervell. I és una mica... És complicat, perquè clar, hi ha molts factors actualment que ens interfereixen en això. Però les pantalles hauria de ser una de les més importants a eliminar a l'hora de posar consciència a fer un canvi d'hàbits. Teníem una pregunta. Sí, hi ha més preguntes. Hi ha dos paraules a demanar. Espera un moment. 3, 4. No sé si volies dir alguna cosa més o més, Jordi, aquestes preguntes que hi ha, i si no passem ja a la... Bueno, Sí. jo principalment, completament d'acord amb el que hem comentat, però jo sí que un gran consell que davant de tot això és que la gent que prengui un temps per fer-se una llista del que menjarà durant tota la setmana, perquè el no saber on anem, el dia a dia, el no programar-nos el que hem de comprar, ens fa que sortim d'on sigui, de la feina, passem pel supermercat perquè ja no anem a la tenda perquè ens hem d'esperar i comprem qualsevol cosa. Llavors prenem una mica de temps, aquí el mercat és el diumenge, a la seu és el dissabte, són 5 minuts fer una llista que cada setmana podem repartir el menú i sabem que cada dia per sopar hem de posar aquest bol d'amanida, aquest bol de bròquil, perquè per molt que diguem nosaltres, després si no l'hem comprat aquest bròquil, de cap manera hi serà a taula. Llavors és com tenir aquest temps a les famílies, a vosaltres, als fills, als nets, d'anar-nos acostumant de la mateixa manera que es fan una llista cada dia de la feina dels deures, doncs us heu d'alimentar bé, doncs apunteu tot, el que fareu per esmorzar, el que fareu per sopar, el que fareu per berenar, que no acabem sempre menjant el mateix. Jo crec que és una cosa que realment ens implica poc temps i té uns grans resultats. D'altra manera, és impossible posar-te a preparar res si no abans ho has comprat. Hola, bona tarda. Primer de tot, soc pediatra, vol dir que pot ser que el que pregunti estigui una miqueta sesgat. Estic bastant d'acord amb el que heu dit. Per exemple, el de reduir les proteïnes. En les meves èpoques de resident, als nens se'ls donava una papilla amb 50 grams del que fos i ara s'ha reduït a 20, vull dir que d'acord amb les pantalles, no tan d'acord a pediatria amb que els nens mengin quan vulguin. La sensació de gana amb els nens, sobretot en els lactants, no està tan clara. I s'han de posar, jo personalment penso, tinc molts cabells blancs i han passat molts anys i les coses han canviat, però penso que hi han d'haver unes normes, no tan estrictes, és dir, estic d'acord que si li toca menjar allò i no en vol més, però no vol res més. No té gana de menjar la verdura, no té gana de menjar la carn, em sembla bé, no s'ho menja, però no li donem 2 iogurts perquè ha menjat. Em sap greu, sé que és la... Pero creo que no estamos en contradicción. No, en absoluto. Que crec que no, però vull dir que com que sóc àvia també... Claro, que el problema que yo veo aquí es que los niños aprenden muy rápido. Entonces lo comentábamos antes, si la ensalada y el brócoli solo es para los niños y no lo comen los adultos de la casa, lo van a aprender rápido. No digo que sea el caso. I el peix, clar, si li dones peix i resulta que el pare fa cara de bròquil quan menja peix, evidentment. Voilà. I em sembla important que les famílies mengin tots junts i mengin Exacto. mateix. Vull dir que això penso que és bàsic. Estamos de acuerdo. Pantalles, menjar tots junts, però vull dir que ara no ens anem d'aquí amb la idea de que si el nen no té gana, doncs no té gana. Aviam, unes normes mínimes hi han de ser perquè en aquesta edat s'està aprenent a menjar, ha de tenir... A casa seva no pot ser que obri un armari i estigui ple
doncs de galetes amb xocolata, per exemple, no pot ser, és dir, no hi han de ser, Exacto. i que siguin un extra, el que jo en dic sempre un extra, aviam, un extra, ho ha fet de meravella, ho ha fet molt bé, doncs avui li toca una galeta de xocolata, però avui és un extra, no cada dia, quan vol i quan li dona la gana i tal. I els avis, em sap molt greu, perquè hi ha molts avis, hem d'aprendre a dir no. Hem d'aprendre a dir no. Vull dir que és veritat que tota la vida hem dit els pares estan per educar i els avis per maleducar, però no tant. Tampoc ens passem, tampoc ens passem. Totalmente de acuerdo, o sea, era más en el tema de la porción, del acábate el plato, cuando igual el niño por X razones no tiene hambre. Efectivamente, si aprende la dinámica de no me acabo los garbanzos porque luego dentro de media hora pido una galleta y me la dan, pero se aprende con el ejemplo. Si comemos todos en la mesa y comemos los mismos alimentos y esos alimentos no están a disposición, que no deberían estar a disposición, hay niños de todo. También opino desde mi experiencia que a veces les obligamos a alimentos que no les gustan. Si hay otra verdura, si hay otra fruta, si hay otra legumbre, no hace falta que coma la acelga. Es que es muy fea la acelga, es que es muy verde. Es que a mí tampoco me gusta. Claro. Hay un poco de todo, es no ir a los extremos otra vez, pero de acuerdo totalmente en este exceso de alimentos. Total. I només puntualitzo, a nivell de lactants, no parlo en cap moment de lactants, val? Perquè quedi clar que els lactants és encara un altre nivell, o sigui, aquí no ens hi fiquem, sí. I només, segona cosa a puntualitzar, se m'ha anat. Que me mira de con las... Racions, normes... Ara, gràcies. El fet de les verdures, no? O el fet de que no els hi agradi. És normalíssim que no els hi agradi un aliment com a nosaltres, és normalíssim. Però el que hem d'intentar és que provin. Això és clau. Val? I perquè provin, els hi hem de poder oferir. Les bledes, el broqui, la mongeta, el carbassó, la remolatxa, el tomàquet i la pastanaga. Ho han d'haver provat. No t'ha agradat? No passa res, no mengis. No passa res. Però ho han de provar, perquè aquí és on hi ha la riquesa, perquè ells han de, tal com aprenen a l'escola, com aprenen a caminar, com aprenen tot el que el cervell ha d'anar evolucionant, també aprenen els gustos. Per tant, és bo que provin. Això era. Bueno, ara em toca a mi, doncs. Sí, és molt interessant tot allò que esteu dient, però sembla una conferència d'avis dedicada als nets. I penso doncs, que també les meves preguntes van de cara a qualsevol edat. Tornant a l'inici de la teva intervenció sobre l'ou. L'ou és una bona proteïna, jo hi estic d'acord, però el problema del colesterol. La pregunta és, de quina manera seria millor l'ou cuinat per minimitzar, si és que es minimitza, el problema del colesterol? Aquesta és una pregunta. L'altra és, què opineu, tots els de la taula, sobre de l'ayuno intermitent? I l'altra és que per aprimar hi ha les tendències nutricionistes de que s'han de menjar 5 àpats al dia i d'altres que només 3. Aquí vindria de quan es té gana, però jo ara que m'estic llegint el llibre del Xavi Verdaguer hi he après molt i voldria que em responguéssiu això. Gràcies. Comença. Començo per l'ou, val? L'ou té colesterol, sí, però la forma química del colesterol de l'ou és diferent de la del bacon, la de l'oli de palma o els greixos més saturats, val? Si hem de parlar de l'hora de cuinar, com s'absorbeix menys el colesterol, sempre ha de ser ben cuit. Val? Com més cuit estigui, menys colesterol absorbim. Com més cru estigui aquell ou, més colesterol absorbim. Però insisteixo a que no és el dolent de la pel·lícula. L'ou es sanísimo. Y si puedo añadir una cosa de la que no solemos hablar cuando hablamos del colesterol, es que el exceso de azúcares suben el colesterol mucho más normalmente en nuestra dieta que el colesterol. Que los alimentos que normalmente relacionamos, obviamente la charcutería es alta en grasas saturadas, pero los procesados y los alimentos ricos en azúcares. El exceso de azúcar sube el colesterol.
que igual es una asociación que a veces no tenemos en la cabeza. Sí, sí, quan mengem molt sucre, l'organisme el transforma en greix i aquest greix és colesterol. Per tant, el dolent de la pel·lícula està aquí. I deixa'm dir un segon dolent de la pel·lícula a l'hora del sistema circulatori i és el calci. L'excés de calci en sang, quan no està controlat, és el que fa les plaques a la sang. El sistema circulatori fa plaques i la molècula de greix s'enganxa a la placa de calci. Per tant, a vegades hem de vigilar què tenim alt amb sang i regular-ho i controlar-ho perquè no sempre el dolent de la pel·lícula és el colesterol. Per tacar-ho això dels ous, hi havia un mite que deia màxim un ou al dia. Això és un mite, doncs. Poden ser 2 al dia. 2 ous al dia sense problema. Vale. Hi havia les preguntes... Perdoneu, hi havia les preguntes pendents del 2 de juny intermitent. El ayuno intermitente. A mí las modas no me gustan mucho, pero dentro de las modas, el ayuno intermitente, lo que se intenta conseguir con el ayuno intermitente es precisamente regular los picos de insulina. O sea, regular esto que comentaba Nuria antes, de intentar que haya una disminución de la secreción de insulina. Bien hecho, las personas que saben lo que están haciendo y cómo lo están haciendo, si después hay una alimentación equilibrada, y a mí no me parece mal, pero como norma poblacional no lo veo adecuado. No sé si estàs d'acord. Depende de lo que haya comido y la actividad física que haya hecho. Aquí hi ha moltes normes, hi ha moltes modes, però es parla de 12 hores de dejuni, de 18 hores de dejuni, de 14. Al dejuni hi ha estudis que confirmen que és molt bo pel sistema immune, pel sistema circulatori, pel sistema digestiu, però no és bo per tothom. Això és important tenir-ho en compte. I sempre que el vulguem fer, és importantíssim que anem a buscar un professional de la salut i li demanem com el faig i si el puc fer, com el gestiono. Què passa amb aquestes modes? No? Que és una moda, és el que diu ella, a mi les modes no m'agraden, a mi tampoc. A mi el dejuni m'agrada, sí, molt. I l'utilitzo a la consulta, sí, en els casos que crec que fa falta, no a tots. Però el perill d'aquests dejunis és que fem un dejuni de 14-15 hores, després menjo el que em ve de gust, o bec el que em ve de gust. Aquí és on hi ha l'error, no? Per tant, és molt important ser conscients d'evitar fer-ho com autodidacta i faig el que vull, com em penso que o he llegit a Instagram o he llegit a internet. Aquest és el perill del dejuni intermitent. Però jo sóc molt partidària que és molt bo per la salut. I perdó, ens quedava la tercera pregunta sobre el número d'àpats al dia relacionat amb això dels àpats a la demanda. Hi ha un límit de màxim, un límit mínim, un àpat al dia, 3, 2... Jo aquí diria que depèn de cada persona, no hi ha més. O sigui, abans, quan jo vaig acabar la carrera, era 5 àpats al dia obligatoris i ressupor si tenies gana. Això ara és un crim, des del meu punt de vista també és un crim, perquè activar l'intestí tantes vegades tampoc és bo. Aleshores, aquí té molt a veure la insulina, no? Que parlaves del llibre del Xavier Verdaguer, hi ha un altre llibre que parla de l'efecte directe de la insulina. Clar, si activem la insulina cada vegada que menjo amb hidrats de carboni, amb pa, amb galetes, amb pasta, amb arròs, tota l'estona estem activant la insulina, per tant tindré gana més sovint. Si jo aprenc a no fer això, no tindré gana tan sovint. A nivell nutricional, si jo menjo el que toca, estaré coberta, perquè a vegades la por és, no, és que si menjo 3 vegades al dia no tindré suficients nutrients. I no és cert. Sí estic menjant el que toca, si menjo equilibrat, si tinc la previsió, com deia abans, no? La previsió de comprar. Sí, és un conjunt de factors, no? Però al final és ser conscient de que no és obligatori menjar 5 vegades al dia. Però si tinc gana, he de menjar. I si tinc gana 5 vegades al dia, menjo. Però sempre amb gana. Escolteu, Hi havia una pregunta al darrere. Endavant. Hi ha 2 coses. Una ja l'ha plantejat la senyora, i és el tema de l'ou. Perquè, esclar, nosaltres també som un país que l'ou fregit, ostres, i a molts nanos els hi agrada molt. Aleshores, ja has contestat ou bullit, i quan més bullit, millor. Perquè aleshores... Bullit o cuit? Bullit, no? No, abans he dit que com més cuit,
menys colesterol absorbim, però no bullit només. A veure, però aleshores és cuit com fregit o cuit amb aigua. O sigui, el que... Sí, ja l'entenc. El que jo em referia és, per absorbir menys colesterol ha d'estar ben cuit, val? Però cuit pot ser ferrat, pot ser amb truita o pot ser dur, o pot ser remenat amb verdures. Sí? A l'hora de parlar de nutrició, quan estem parlant de calories, l'ou ferrat és el més calòric perquè té més greix dins de la composició. A l'hora de coure hem creat més quantitat de greix. Però no per això vol dir que sigui molt dolent, eh? El que no és bo és menjar ou ferrat cada dia. Però podem menjar un ou ferrat a la setmana. De tots els ous que mengem, un ferrat seria l'equilibrat. Bé, i aleshores el xicot... No. Com et dius? Xicot, gràcies. Jordi. Jordi, és que ets jove, eh? Respecte a mi, ets molt jove, eh? A veure, el tema és... Has dit llegums, i tant. A veure, dius, és difícil trobar llegums. Una, aquí mateix a la Cerdanya, no n'hi ha. Per altra banda, tampoc era tant costum a la Cerdanya menjar llegums, perquè aquí, el trinxat, el famós trinxat, i punto pelota. Aleshores, amb aquest devenir que hi ha hagut a la vida, les dones ens hem incorporat al treball. Per tant, estar a casa fent allò que coure llegum, sigui amb olla a pressió o com vulguis, vol dir que li has de dedicar un temps. Un temps que moltes vegades no té. I aleshores tu has dit, es pot comprar llegum d'aquestes que venen en pot, però aquestes que venen en pot porten una sèrie de coses que per conservar aquesta llegum li han de posar. I malgrat et miris, si viene de Navarra, si viene de León, perquè esclar, jo sempre em miro la composició d'on ve i si és d'Estats Units no l'agafo, però és que tampoc t'ho posen que sigui d'Estats Units o sí que et posen que és, per exemple, de Navarra. Per exemple, hi ha una llegum que sol sortir molt bona, que és l'aluengo, que sí que ve de Castella. Molt bé. Amb tot aquell suc que té, per conservar-ho, què fas? El rentes? Perquè, esclar, si agafes el suc de tot això que han fet i l'escalfes... Bueno, diverses coses. Un dubte que tinc, el tema de l'ou. Perquè jo tinc entès que justament la llema, el rovell, perdó, és on hi ha més nutrients. Si jo el coic molt, em carrego les vitamines. Llavors, jo he promogut sempre, quan faig tallers, de fer l'ou fregit amb aigua. L'ou fregit amb aigua, a part que és low cost, perquè avui en dia fer un ou fregit amb oli ja és de rics, diguem-ho així, és el mateix sistema i queda superbo. Llavors jo sí que he promogut sempre el fet que la clara quedi ben cuita, perquè la clara en el fons és un absorbent de nutrients que no digerim del tot bé i el rovell una miqueta més cru. Després del que ha dit la Núria, aquí ja depenent dels nostres nivells de colesterol circuem més o menys, però l'aigua és una bona solució. Una paella amb un tit d'aigua i posem l'ou i a la que comenci en 4 minuts tapat, amb inducció el número 4 queda un ou ferrat amb aigua superbo. No fa la corona aquella reial, però és boníssim. Jo podem posar més a més els cigrons, que queda molt bé. Respecte a l'aigua del govern, que és el líquid aquest que posen, en principi no porta conservants, això és aigua i sal. Val? Hi ha molta gent que li fa angúnia de consumir aquest producte perquè no és bo. Bueno, jo l'utilitzo per guisar, l'aprofites perquè en el fons també hi ha gust allà. No és un brou, però hi ha gust. El podeu rentar i ja està els cigrons. I és veritat que no tens l'origen dels cigrons o dels llegums del pot. Llavors aquí has d'anar a buscar aquest producte que a tu t'encaixa més. Jo, per exemple, tinc el producte de Calvalls, que és un producte que trobo a qualsevol supermercat, que és una empresa de Lleida, i que a més no té un preu excessiu, està envasat en vidre, per tant evitem el tema dels plàstics de dintre les llaunes i surt força bé de preu. Llavors, què compro? Compro els cigrons, perquè els cigrons... Jo em passo el diumenge cuinant a casa, perquè jo entenc que a casa tots treballem i ningú té temps de cuinar, però el que no faré jo és deixar de cuinar per anar al gimnàs, no? Jo abans em posaré a cuinar, llavors destino el diumenge
a cuinar i aprofito i engego el forn i faig patates, faig carbassó, faig el que faci falta per aguantar tota la setmana. I el que no me'n surto és amb els cigrons, no me'n surto, és una que no puc aconseguir. A més, si és cigró ecològic encara costa més, no sé per quina raó. Doncs els cigrons els compres de vidre i no passa res. I l'aigua aquesta, l'aigua dels cigrons es pot utilitzar per fer una truita, si vols, perquè si agafeu un dia l'aigua dels cigrons l'escorregueu i la munteu, veureu que munta com una clara, vull dir que es pot utilitzar com a substitut de l'ou. Però no és dolenta aquesta aigua. Serà dolenta que sigui la conserva. Llavors, sabeu que dintre les conserves hi ha com uns plàstics, a dintre les llaunes aquests plàstics porten bisfenol i porten coses rares que no està molt clar si són o no hi són, doncs evitem-los en aquest cas. Però vaja, les llenties, si han estat en remull tot el vespre, en 20 minuts estan cuites. Vull dir que tampoc és una que costi molt de coure. I llenties i cigrons en podem trobar fàcilment. No sé si he respost la pregunta. Hi havia una altra pregunta pel públic? Vostè? Sí, endavant. No, jo volia que una miqueta que diguessin que, perquè suposo perquè hi ha persones que sempre han estat molt primetes, més primes de pes i tal, i arriba un moment que el cos fa un canvi per lo que sigui i clar, comences a augmentar de pes i tal. Jo suposo que això també influeix la genètica, l'ansietat, l'estrès, no? I llavors tinc casos que els he sentit d'amistats i m'han dit és que he anat al metge i dic, què em vull aprimar? M'ha donat, he fet, vinga va, Pronocal. Vinga va, he fet el Pronocal i després, al final he tingut un rebot. O la Zempic, que és una medicació per diabètics, no? I clar, altra que del sobrepès, el fetge gras, que no sé com es fa el fetge gras, a conseqüència de què, no? En quin moment, donat el cas aquest, és clar, posar-se en mans d'un professional, no? Però fins a quin punt això afecta? L'ansietat, l'estrès, sobretot l'ansietat, aviam. Sí, mira, pregunten si fins a quin punt afecta... Sí, no hi ha problema. A partir del fet que hi ha persones primes que al llarg de la seva vida de sobte es tornen més grasses, fins a quin punt aquest procés està vinculat a una ansietat, a un estrès o a un component genètic. Hormonal, o el que sigui. Clar, aquí hi ha molts... Ha tret molts temes, perquè això dona per molt. D'acord. Però a nivell de canvi metabòlic, no? A nivell de canvi corporal, hi pot haver molts factors. Primer, si és home o dona. Si és dona, entrem en edat menopàusica o premenopàusica. Aquí hi ha un canvi metabòlic que el tenim establert totes, per tant, ens passarà a totes. Hi ha dones que a nivell físic canvien i hi ha dones que no canvien. Hi ha dones que tenen molta sintomatologia i dones que no. Però el pes és un dels punts que sempre canvia o sol canviar. Aquí el que cal fer és personalitzar-ho al 100%, adaptar els canvis alimentaris als canvis d'activitat física que calguin. Si estem parlant de canvis hormonals més al nivell, doncs problemes de tiroides relacionats amb els canvis hormonals de la pròpia menopausa, doncs adaptar si cal medicació, si cal canvis alimentaris més estrictes, s'ha d'adaptar. Si és un home, igualment ho tindrem amb canvis físics, però aquí no hi haurà un problema hormonal. Per tant, des del meu punt de vista i la meva experiència, sempre que un home vol fer canvis i ell els vol fer, l'home és molt més fàcil perdre pes, sempre, perquè no té cap interferència. A nivell hormonal, em refereixo, les dones ho tenim més difícil perquè si estem en edat de fèrtil tenim canvis hormonals, si estem en edat premenopàusica, també. En edat menopàusica, més. Per tant, això és molt personalitzable. Val? A nivell de dietes estrictes, aquí ja ens fiquem en un món on dietes estrictes suposa el que deia ella abans de les dietes de moda o dietes estrictes o dietes hiperproteiques, com pot ser el Pronocal. Això el que fa és alterar el sistema mental alimentari perquè estem substituint aliments per batuts, per sucs, per padilles, per diferents productes, barretes, galetes que ens puguin donar. No aprenem a menjar, tot el contrari,
i quan tornem a menjar normal, perquè això no es pot sostenir en el temps, l'efecte és directe, no? I a nivell mèdic ja deixo que a nivell de medicació, ja sigui a nivell d'Ozempic o altres medicaments, doncs Por supuesto que hay un componente genético, pero hay un componente genético, o sea, hay obesidades que son genéticas, pero estas son obesidades que debutan en la infancia muy precoz. Y luego hay muchísimos genes que forman parte del control del peso. Cada vez se pueden estudiar más, hay más estudios y se pueden reconocer más. No cambia nada. Quiero decir, a estas alturas de la vida cada uno sabe si tiene tendencia a engordar o tendencia a adelgazar. Y no cambia nada. Simplemente cada uno tiene que adaptarse a los genes con los que ha nacido. Ahora hay algunos tratamientos para algunas alteraciones genéticas que se reconocen en sistemas familiares en las que hay una obesidad familiar general, pero son situaciones también muy concretas. En el tema de los tratamientos como el Ozempic, que está muy de moda, es una mala utilización. El Ozempic está autorizado para diabéticos con mal control de la glicemia. Que esto va a evolucionar con los años y que estamos en una sanidad que es pública y que tiene que repartir los recursos y que igual se podría utilizar de otra manera, puede ser. Todo se puede debatir, pero es como lo de las dietas de moda. Los medicamentos de moda hay que tener también cuidado. Es un muy buen medicamento para el control del azúcar, que como efecto secundario genera menos hambre. Entonces, para las personas que han perdido el hilo y no saben dónde está su sensación de hambre y de saciedad, pues les quita el hambre y comen menos cantidad. Entonces, el efecto secundario es la pérdida de peso. No en todas las personas igual. Hay personas que pueden llegar a perder un 10% de su peso y hay personas que no van a perder ni 1 gramo. En concreto, el Ozempic hay una dosis más elevada que en ciertos países, como en Francia, ha estado autorizado para el tratamiento de la obesidad. Es el doble de la dosis habitual y es un tratamiento crónico. O sea que la obesidad es una patología crónica y cuando planteamos hacer un tratamiento, ya sea médico o quirúrgico, lo quirúrgico obviamente no se puede ir atrás, pero el tratamiento médico también es para siempre. Y ha habido, en España no sé, porque justo yo dejé de ejercer en España cuando salió más o menos el Ozempic, pero en Francia, por ejemplo, ha habido un muy mal uso. Entonces, tiene sus indicaciones, hay que hacer protocolos y hay personas que lo necesitan. Y que si lo necesitan, mi opinión es que tienen que poder tener acceso. Pero de nuevo, no como norma general para la sociedad. Hay muchos pasos previos, sobre todo en el contexto que usted explicaba, que no es una obesidad, que es un cambio en un momento dado, que nos pone las cosas difíciles, que nos obliga a cambiar de hábitos, que a esas edades es más difícil todavía, pero que tenemos otros recursos y por suerte hoy en día los tenemos en el ambulatorio, que es una cosa que me pone muy contenta. Gracias. Primer l'hauries demanat tu, no? Una aquí i després aquí, Hola, bona tarda. Volia preguntar sobre el tema dels làctics, que no han sortit, referent a si són sants, el tema dels làctics, si són sants, si a nivell digestiu quines implicacions tenen, si són indigestos, si no, si és millor els de cabra, de vaca, tot això que es parla, si es considera més proteïna i quants cops a la setmana. I després 2 preguntes ràpides més. Quina opinió teniu sobre els anacols, per gent que està amb temes de colesterol, si són realment, si és màrqueting o no? I després, el que has dit de la tonyina, que és dolenta, si és tan tòxica, diuen que s'ha de prendre, si les llaunes que venen al supermercat són tan tòxiques com seria una tonyina fresca. Ja està. Començo pel final perquè el primer tema dona per molt, i així. Començo per la tonyina. La tonyina en si no és que sigui molt dolenta, és que no n'hem de menjar molt sovint. Això com a tal parlant de tonyina fresca. Quan parlem de tonyina en conserva, és important no comprar-la amb llauna, sinó comprar-la en vidre. Perquè, com deia abans
El Jordi, els bisfenols, els plàstics que ens hi posen, passen al greix de l'aliment, per tant ens els mengem, per tant estem menjant disruptors endocrins. Val? Per tant, sempre les conserves en vidre, ja sigui de tonyina, però totes les altres, de tomàquet, de xampinyons, de qualsevol verdura, sempre en vidre. Val? Entremig n'has fet un altre que no la recordo. El d'Anacol? El d'Anacol. El d'Anacol és llançar els diners, o sigui, estem pagant, bueno, des del meu punt de vista, ara potser jo dic la meva opinió, és llançar els diners. Al d'Anacol hi posen una substància que està a les verdures de fulla fosca, que és el que s'emporta el colesterol de la sang. Per tant, ens comprem un iogurt, que ara parlem dels làctics, però ens comprem un iogurt natural i els fitoesterols que tenen les verdures verdes són els que s'emporten el colesterol de la sang de forma natural, que fan com neteja natural per inèrcia, no? Arriben a la sang i s'emporten el colesterol que no necessitem de la digestió. Per tant, no comprem d'anacols. Ni actimels, ja que ho dic. I ens quedava la pregunta sobre els làctics, la seva afectació sobre la digestió i les noves llets. Les llets vegetals. Sí? Va, això dona per molt, Bueno, us dono el meu punt de vista. Jo soc PNI, per tant, jo soc anti-llet de vaca. Val? Per tant, llet de vaca. Però perquè hi ha una raó física, val? I metabòlica. La llet de vaca té una proteïna, que és la caseïna, val? I té un sucre, que és la lactosa. Val? Moltes vegades ens han fet creure que la lactosa és la dolenta de la pel·lícula i ens prenem llet sense lactosa, iogurt sense lactosa, formatge sense lactosa i ja no ens fa mal la llet, no? Aquesta senyora que era pediatra, segurament, no sé si a la seva època o no ho sé, si quan hi havia un nen constipat els hi deien no prenguis llet de vaca. No sé si es feia. Jo no, que no li deia, però sí. Vale, ja m'agrada sentir-ho. Per què? Per què s'ha d'eliminar la vaca quan estem refredats, constipats, inflamats, amb asma, problemes respiratoris X? Perquè és inflamatòria, perquè la caseïna, que és la proteïna de la llet de vaca, quan arriba a l'intestí és com si estigués rascant una ferida. Tenim una ferida i la rasco, no? Doncs la caseïna fa això a l'intestí. Aleshores, què passa? Que si jo inflamo aquest intestí constantment i a més estic refredat, constipat, engripat, augmento la inflamació corporal i als pulmons els hi costa molt més recuperar-se. Això passa a tothom, que això a vegades crea molta controvèrsia i molts professionals de la salut no pensen el mateix. Però hi ha molts estudis que ho verifiquen i, de fet, si una persona que té X inflamació, quan jo parlo d'inflamació parlo de qualsevol patologia, pot ser una artrosis, pot ser una celiaquia, pot ser un problema de tiroides, pot ser una lesió aguda de turmell. Si m'he torçat el turmell i tinc el turmell com un ou, qualsevol inflamació del cos. Si jo estic prenent làctics de vaca, la inflamació creix. Fa com una pilota del dolor, bum, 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 i creix. Si jo trec la vaca, aquesta inflamació baixa. Per tant, des del punt de vista químic i metabòlic, a l'organisme, si li traiem la vaca, sempre millora. Panxes inflades. Jo a la consulta he vist moltes vegades pacients que em diuen no, jo cada matí faig el cafè amb llet, em sento fatal, però és que m'agrada tant. No? Això ho he sentit 1000 vegades. Doncs si us passa això amb la llet, sisplau, deixeu-la, perquè esteu inflamant l'intestí de forma constant. I moltes vegades he parlat de problemes respiratoris, però també els problemes de dermatitis atòpica, eczemes a la pell, granets amb nens. Eliminant la vaca solucionem un tant per cent molt alt del problema. Això ho podem substituir, com deies, amb cabra o ovella. Per què? Perquè no tenen caseïna, no tenen la proteïna de la vaca. Tenen un altre tipus de proteïna que no és inflamatòria a nivell intestinal, per tant no ens afecta a nivell de pell, a nivell de sistema respiratori, etc. Aquesta és la meva opinió, repeteixo, perquè he llegit molt sobre la inflamació intestinal, la inflamació corporal, la inflamació a nivell de sistema respiratori i és molt beneficiós l'efecte que té l'organisme quan ho deixem. I els celiaquia, que si jo no veu. Sí. Quan hi ha un problema inflamatori és clau. Si hi ha hipotiroidisme és clau, sempre. Una malaltia autoimmune, el lupus, el vitíleg, el vitíligo, totes aquestes és imprescindible perquè la inflamació redueix moltíssim.
Clar, és que, a veure, no és un tema que tothom hi cregui igual, perquè la Carmen pot opinar. Ella és metge i treballa amb nens i donarà la seva opinió. Jo us dono la meva amb els meus coneixements, amb els meus estudis i amb el que jo m'he format i amb el que jo he après a la consulta, perquè també al final, prova-error, vas veient els resultats, no?, amb els pacients, i amb la lactosa, amb la llet de vaca és amb el que més benefici he notat quan ho retirem. El segon és aquella... Un moment, teníem les llets vegetals, civada i arròs. Les llets vegetals, primer hem d'entendre que no estan substituint la llet. Primera norma. Val? Quan jo parlo de làctics de cabra i d'ovella, són necessaris, sí, si els tolerem, si ens agraden, i els podem incloure a nivell de, per exemple, iogurts i formatges de cabra o d'ovella, i la llet, si ens agrada de cabra, doncs també és una bona opció, perquè no és molt diferent a nivell de gust i de textura. I quan estem parlant de les llets vegetals, estem parlant d'un aliment nou. No el teníem, aquest aliment. Per tant, no està substituint la llet. Val? No és, a nivell mental, hem de pensar primer això. I segona cosa, és una beguda que la podem afegir al cafè si és que la fem amb cafè, i podem afegir cacau, i podem afegir canyella, i podem afegir cúrcuma, i podem afegir altres espècies, però a nivell nutricional no ens aporta el mateix. I depèn de quin cereal vingui aquesta llet o de quin fruit sec vingui, a nivell nutricional doncs ens aportarà coses diferents. Però el que sí que és important amb les llets vegetals és que no portin una llista d'ingredients enorme. Per tant, el que és important aquí és llegir l'etiqueta i que porti el cereal que toca, aigua i algun estabilitzant, que podria ser la vitamina C, per exemple, i ja està. Si veiem que porta oli vegetal, perquè ens hi posen olis, porten oli vegetal, que porten sucre, que porten altres ingredients que no són els necessaris per mantenir aquell aliment estable, no ho compreu, sempre. És molt important llegir l'etiqueta, perquè estem afegint tòxics i additius i conservants a l'alimentació que no necessitem. Hola, una pregunta, sisplau. Quiero decir que lo que me resulta curioso es que vemos que es una cuestión de costumbres, ¿no? O sea, que no puedo tomar leche de vaca y necesito otra leche. No necesito otra leche. Que la mujer menopáusica, que el calcio, que más leche, que leche suplementada, no, es que hay otras formas más naturales de conseguir el calcio. Entonces, a veces nos concentramos mucho son estas ideas, ¿no?, recibidas que tenemos, y igual no hay que beber leche, igual los niños no tienen que beber leche. Pero vuelvo a que también son momentos históricos diferentes. Entonces, igual en un momento dado, como por ejemplo la sal está iodada. ¿Por qué la sal está iodada? Porque había una necesidad, porque había una carencia. Entonces, igual en un momento concreto, la leche de vaca es un alimento muy calórico, y en un momento de dificultad, una cosa que tenemos a la mano, que hay vacas aquí y que podemos permitir que nuestros niños crezcan sanos, se crea esta idea que luego se transmite de generación en generación, pero que no és forzosamente verdadera. Abans de passar a la següent pregunta, per tancar aquest tema de la llet, parlava dels formatges. També té la mateixa afectació als derivats de la llet? Sí. Quan parlem de formatges, iogurts o llet de vaca, tots tres tenen, o la nata, o la crema de llet, tots tenen proteïna de la llet de vaca, per tant, tots són inflamatoris. Sí que cal puntualitzar que els fermentats, com són els formatges o els iogurts, tenen unes avantatges per l'organisme a nivell intestinal, que són els que ens generen probiòtics, flora sana, per tant ens ajuden al sistema immune. Però, tot i així, tot i que la vaca tingui aquests ferments i tingui aquestes funcions probiòtiques, sempre és millor que sigui de cabra o d'ovella, sempre, perquè no inflamem, perquè al final el iogurt de vaca també inflama. No és que no inflami perquè tingui ferments, sinó que els ferments ens portaran una mica de benefici, però la inflamació hi serà igual. Sí. Sí, n'hi ha tots els establiments en tenen, sí. Molt remei, una pregunta allà al darrere. No, ha quedat... Volia saber els desnatats, tant de la llet com els iogurts, què passa? Els formatges no, perquè, bueno,
no sé si ni quin gust tenen els desnatats, però volia saber això i també el cafè, de quina manera aporta, treu... I també tenia més preguntes, però ja és una mica tard. Gràcies. I això, mira, Bueno, em sembla que estic aquí com no, aclaparant. La meva opinió sobre els desnatats és que no compreu res desnatat. Res light, res zero, res baix amb sucre, res baix amb grassa, res. Per què? Perquè el que estem fent és crear un ultraprocessat. La llet és, com deia la Carmen, un aliment que ho té tot. És ric en hidrats de carboni, en proteïna i en greixos. Per tant, ho té tot i, a més, té calci. Per tant, el que necessitem aquí és aquests nutrients que té la llet o el formatge o els iogurts. No necessitem treure-li el greix, perquè el greix és vital per l'organisme. Aquí entra molt que s'ha d'immunitzat molt el greix. No? El greix sempre, quan volem perdre pes, eliminem el greix i és un error. Hem d'eliminar quin tipus d'aliment, però no el greix en general, perquè el greix, totes les cèl·lules del vostre cos, totes, tenen greix, i per viure necessiten aquest greix. Les hormones es fabriquen a través del greix. El cervell és greix. Per tant, és important no donar-li la versió dolenta de la pel·lícula és el greix. No. Per tant... El cafè. El café es vital. El café nos da placer, no tiene calorías, es un poco como todo, depende del consumo. Un café, 2 cafés. Luego hay personas que son más o menos sensibles en el tema de la reacción respecto a la somnolencia o a la taquicardia o a la ansiedad. Bien, café bien. No vamos a quitarlo todo tampoco. Hi havia una altra pregunta, crec. Sí, Allà, jo us faig una pregunta ara que estem a l'estiu. Veig que la taula, làctics i sucre, a veure com surt. Què opineu del gelat? Com l'hem de prendre? Perquè fa molta calor, és un aliment que a vegades s'ha potenciat, dient que és molt sa, i de fet a tots ens ve, a 30 graus ens ve molt de gust menjar una cosa freda i un gelat. És un... Comerlo con gusto. Y moderación. Pero cuando te apetezca, te lo comes y lo disfrutas. Ja, i aquest somnium jo molt cap de finitat, ja. Far plus what he was thinking of the soul. Is taking one holding one I thought this get that shit and go there no work. Això és un altre mite alimentari. Bueno, mite no, és que jo vaig sortir de la carrera dient això, no és un mite, no, és que ens ho havien ensenyat així. 2 cullerades d'oli d'oliva al dia, no mengis nous cada dia, no mengis fruits secs cada dia. Això és el que deia abans relacionat amb el greix. L'oli d'oliva en podem menjar la quantitat que vulguem, a veure, evidentment no ens en mengem, no és un aliment que n'abusem, però no s'ha de controlar la quantitat. No. En podem afegir a tot arreu. En podem afegir les verdures crues a les amanides, a l'hora de cuinar. El podem afegir a un pa amb tomàquet, el podem afegir on ens vingui de gust i disfrutar-lo, perquè l'oli d'oliva és, primer de tot, el millor aliment que tenim a la nostra terra, el millor, amb diferència. I té una vitamina que és la vitamina E, que és una vitamina antioxidant, que és no prevé l'envelliment, sinó que fa que envellim millor. Per tant, fa que la cèl·lula estigui sana. Per tant, és com un emulsionant, no? Com si estiguéssim cuidant la cèl·lula. Per tant, és clau en la nostra alimentació, segur. Y quiero añadir una cosa. Somos lo que comemos literal. Literal. La calidad de la comida que ingerimos es lo que se va a transformar en nuestras células. Igual ya no estamos en fase de crecimiento como los niños, pero las células se regeneran constantemente y son los alimentos que les aportamos lo que nuestro cuerpo va a utilizar para regenerarlas. Si las grasas que le aportamos son de buena calidad, tendremos células de buena calidad. Si son de mala calidad, tendremos células de mala calidad. El cuerpo se va a adaptar, se va a apañar con lo que tiene, pero mejor que sea de buena calidad y menor cantidad, y no forzosamente a veces buena calidad es más caro. No sé si ahí tú tienes algo que dir. Molt bé. No sé si hi ha alguna altra pregunta. Sí. I then you ja.
Perdona. No, jo tinc bona veu i puc cridar. D'acord. Escolta'm, com podem lluitar amb aquests magnífics supermercats que tenim a tot arreu i que inciten tant i tant a les criatures i als grans? Perquè un mira el carretó que una persona porta i Déu meu, perquè Aquí és una guerra que no guanyarem mai. A baix de la Seu ara han muntat 2 supermercats enormes, quan ja n'hi havia 2 més, i dius, i quin sentit té? Bueno, un sentit econòmic d'algú que s'està enriquint a partir de les nostres despeses que hi fem. Però clar, hauríem de tornar al mercat. Jo vaig al mercat de la Seu cada setmana i cada cop hi ha menys parades i cada cop hi ha menys gent comprant. Al final, això, què hem de fer nosaltres? Plantar-nos davant, no anar-hi i seguir recuperant les tendes, perquè aquí a Puigcerdà no sé com està, però m'imagino que el comerç local també es va tancant. Bueno, això està clar. no fos dir-li. Exacte. Sí. Molt bé. Bé, no sé si voleu dir algunes... Jo faria un últim torn, ja per anar acabant, molt ràpid, des dels 3 punts de vista dels 3 ponents, els reptes pels pròxims anys en l'àmbit de l'alimentació i els hàbits saludables. Doncs, Ferran, veient tot el que ha sortit, tenim molta feina, perquè no només implica que nosaltres, els que estem aquí avui, per exemple, fem petits canvis, sinó que, com dèiem ara, des de dalt de tot, hi ha moltes influències que fan que no puguem avançar de forma saludable a nivell alimentari. Per tant, passet a passet, i jo, des del meu punt de vista, a nivell de la promoció de la salut que faig a la Cerdanya, jo intento divulgar tant com puc sobre la prevenció, sobretot prevenció, que és la paraula clau perquè tot això avanci de forma positiva. I us animo a que pugueu fer petits canvis en el vostre dia a dia, sigueu conscients de la importància que té l'alimentació, de què som el que mengem i que al final és una eina molt potent que tenim i l'hem de fer servir. Gràcies per venir. Jo crec que hem de promoure de menjar per alimentar-nos, no menjar per omplir l'estómac, i sobretot, i veient el públic que hi ha aquí, incentivar que tothom es faci la llista i que es faci el menú setmanal i que vagin a comprar on han d'anar a comprar i no a les grans superfícies comercials. Crec que és la gran lluita que tenim, que és aquest consumisme que per tot ens envolta i que és la immediatesa de tenir això fet i elaborat, i no trencar-nos el cap, lluitar contra això, que és difícil, però anar poquet a poquet avançar. Gràcies. Y por añadir algo, diría que intentemos hacer nosotros los cambios a nivel personal, pero no olvidemos la presión política, no dejemos de lado el debate, porque muchas veces se hablan de muchos otros temas y este no creo que tenga la importancia que debería tener. Molt bé, moltes gràcies. I la Marta ens tancarà el debat. Primer de tot, disculpeu-me que per temes logístics no he pogut ser aquí des del principi de la ponència, però com a representant de l'Ajuntament de Llívia volia agrair primer als ponents i al moderador amb aquesta sessió tan interessant. Jo he arribat ara al final i realment només amb aquestes conclusions ja encantada d'endur-me això cap a casa. I també agrair al Gerard, el director del Museu de Llívia, que cada any programa aquestes conferències dins el cicle de salut, que jo crec que ens aporten molt a tots i que ens fan créixer. O sigui que gràcies a tots.